Ei, hola, què tal? Ens toca parlar de consultes d'acció. Tenim ja l'accés obert aquí, tenim la nostra consulta que ja és habitual, que la tenim, les editorials i els llibres. En aquest cas no he posat cap camp aquí. Llavors el que faríem seria, per exemple, mostrar el nom de l'editorial i el títol del llibre i el valor del llibre. Llavors hi fem ver i tenim tots aquests valors del llibre. Vale? Perfecte. Què passa si jo, per exemple, vull actualitzar els valors del llibre i els vull afegir l'IVA? Aquest valor d'aquí, a tots, els vull afegir l'IVA, o només a uns quants? Si els vull afegir el valor d'IVA, vol dir que estic modificant, estic actualitzant les dades automàticament. Evidentment que podem fer-ho manualment, però si en lloc de tenir 7 o 8 llibres tinguéssim 8.000 o 50.000, llavors la cosa canvia. Llavors estaria bé poder-ho fer automàticament. Llavors per això necessitem una consulta d'acció d'aquestes. Fixeu-vos que tenim consultes per crear taula, per annexar dades, per actualitzar, de referències creuades, que de moment les deixarem, i per eliminar dades. Llavors en aquesta ocasió el que necessitem és fer una consulta d'actualització. Llavors, fixeu-vos que ens ha canviat això i ens ha posat, fixeu-vos, de selecció, que teníem l'ordre, mostrar i els criteris, ara tenim actualitzar a. Llavors, en aquesta ocasió és el valor del llibre, que l'hem d'actualitzar al valor del llibre més el 21%. Llavors, actualitzarem a què? Doncs posem entre claudàtors, com sempre, el valor del llibre multiplicat per 1,21. Quan jo li faig aquí vista hoja de datos, el que em mostra és quins valors es veuran afectats si jo actualitzo les dades, però encara no les he actualitzat. D'acord? Jo tinc 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 registres, 7 valors que es veuran afectats si jo executo la consulta. Fins ara només he mostrat les dades, però no he executat l'acció, diguem. Llavors, per executar l'acció, anem amb aquest botonet d'aquí que diu executar. En aquest botonet d'aquí el que fa és realment canviar aquestes dades. Quan li cliquem, ens diu el missatget, per si estem segurs, va actualitzar 7 files, quan fas clic, bla, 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 i això no es pot desfer, això. Quan tu actualitzes, ja s'ha actualitzat i ja està. Si tu actualitzes 7.000 files i li dius que sí, ja les has actualitzat, no hi ha marxa enrere. Llavors, jo li dic que sí, que vull actualitzar aquests registres. Si us fixeu, aparentment no passa res, però si jo me vinc aquí, fixeu-vos que els registres ja estan actualitzats. Aquí hi havia 15 euros, doncs ara, sumant-li el 21%, doncs són 18,15. Ull, un cop està executat, tornar-li a donar a executar. Si li tornes a donar a executar, torna a fer el mateix. És a dir, d'aquest valor que té ara el llibre, que ja està incrementat un 21%, tornaria a incrementar-li el 21%. D'acord? Per tant, aneu al tanto amb la diferència de ver la vista hoja de datos i ejecutar, que són dues coses completament diferents. Fixeu-vos que jo tinc aquí tots els meus valors. Si jo volgués tornar enrere, si jo divideixo per 20, li estic traient l'IVA amb una quantitat. Per tant, això seran tots els valors que estaran afectats per la meva actualització. Li donaria executar, em diu evidentment que si estic segur, li dic que sí, i llavors tornem a l'estat inicial. D'acord? Però aneu al tanto quan feu el ver i l'executar, que són coses completament diferents. Per exemple, anem a fer una consulta de creació de taula. El que faríem seria clicar aquí, a creació de taula, crear taula, ens demana on està o quin és el nom de la taula, li direm que serà una taula de prova, accepto. Llavors, jo aquí, fixeu-vos que això serà el que jo poso aquí, això serà la meva taula, serà així. Jo li dic ver hoja de datos i si jo li dic ejecutar, automàticament va a pegar 7 files en una nova taula, està segur, sí. Llavors, fixeu-vos que m'ha creat una nova taula que té aquests 3 valors només, aquests 3 camps només. I li podria donar cap aquí, tenim com si fos una taula normal, me l'acaba de crear de nova. Deixeu-me que l'elimini. Aquí ho tenim, el disseny. De la mateixa manera, tindríem, igual que hem fet crear una taula o actualitzar dades, podríem
annexar uns registres amb una taula ja creada, aquesta i aquesta són iguals, l'únic que aquesta crea la taula nova i aquesta afegeix nous registres en una taula. Vale? Evidentment han de quadrar els registres i no et donarà problemes. I aquesta el que faria seria eliminar dades. Però no la vull provar ara, però que vaja, que elimina i ja està. Vale? Perfecte, doncs això és el que us volia explicar de les consultes d'acció. Qualsevol dubte ja sabeu, vale? Vinga, ens veiem en el proper vídeo. Adeu!